Bon dia a tothom. Benvolgut senyor Josep Davins, subdirector general d'Ordenació i Qualitats Sanitàries i Farmacèutiques. Senyora Maria Dolors Sintés, vicepresidenta tercera de l'Acadèmia. Senyor Jordi de Dalmases, president del Consell General de Col·legis de Farmacèutics de Catalunya. Senyor Pere Vallribera, president de la Societat Catalana de Gestió Sanitària. Gràcies per la seva assistència. Avui celebrem la 23a edició de la Jornada Anual de la Societat Catalana de Farmàcia Clínica sota el lema El valor del medicament en la pràctica clínica. Ni massa ni massa poc. Aquest tema fa referència a l'àmpliament descrita existència tant de la sobre com de la infrautilització que actualment s'està fent dels recursos sanitaris i especialment en l'àmbit dels medicaments. En els darrers anys està sorgint un moviment nascut en el si dels propis professionals que promou el que podem anomenar com a right care. Aquest moviment defensa una atenció més prudent, menys invasiva, centrada en les necessitats de la persona i més responsable en la utilització dels recursos dels que disposa. Aquest any, aprofitant el marc de relació que ens brinda l'Acadèmia, hem demanat la col·laboració de la Societat Catalana de Gestió Sanitària en l'organització d'aquesta jornada. Vull agrair personalment i en nom de la Junta Directiva de la Societat la seva inestimable aportació que ens ha ajudat a enriquir els continguts amb el seu punt de vista. La jornada s'estructura en una conferència inaugural impartida per la doctora Iona Heath, expresidenta de la Royal College of General Practitioners del Regne Unit, i dues taules de debat. La primera dedicada a la sobreutilització de medicaments i la segona a la infrautilització. Volem que aquesta jornada sigui un espai de debat i d'intercanvi d'opinions sobre temes tan candents com la medicalització de la població, l'infratractament de determinades patologies o la manca d'adherència al tractament que experimenten molts pacients. Tot això condueix a uns pitjors resultats en salut i a un malbaratament dels recursos sanitaris disponibles. Som conscients de la magnitud i complexitat del problema que plantegem i que no existeixen solucions màgiques ni fàcils, però us convidem a participar en el debat en aquesta jornada de reflexió conjunta entre la Societat Catalana de Farmàcia Clínica i la Societat Catalana de Gestió Sanitària. Us volem donar la benvinguda a aquesta 23a edició de la jornada anual, desitjant que en sigui totalment del seu interès. I ara passo la paraula al senyor... Aviam on està... que se'm perdo els papers, que això del protocol és com és. El doctor Vallribera de la Societat Catalana de Gestió Sanitària. Bé, bon dia, moltes gràcies. Torno l'agraïment, ha sigut un plaer poder permetre'ns que ens permeteu organitzar aquesta jornada anual de la Societat de Farmàcia Clínica. Comentàvem ara, la Societat Catalana de Gestió Sanitària és una societat molt jove, tenim poc més de 5 anys, tot i que va haver-hi un antecedent ocasional, però bàsicament portem 5 anys treballant. El nostre objectiu és promoure des de l'acadèmia, i per això som una societat científica de l'acadèmia, el professionalisme amb la gestió sanitària i la gestió clínica, i amb aquest objectiu hem aconseguit una fita que no ens plantejàvem al principi, que ja tenim 450 socis. Comentàvem, no hi ha 450 gerents, per sort, pel sistema, amb la qual cosa la majoria dels nostres socis són gestors clínics, tenim gestors directius, i aquests gestors clínics són els que s'han vist interessats en aquesta promoció d'aquest professionalisme de la gestió sanitària i la gestió clínica. Una de les principals iniciatives que ha tingut la nostra societat és crear la secció de gestió clínica, precisament, que lidera el doctor Jordi Varela, que el coneixereu per moltes coses, però entre elles pel famosíssim blog que promou de gestió clínica, Avenços en Gestió Clínica.
on en aquesta secció la Cristina Roura és una protagonista també important i ha sigut una de les promotores. I aquesta secció va ser, modèstia a part, la que va introduir el concepte de Right Care amb la jornada que vam fer el 2014, convidant a la Shannon Brownlee a una interessantíssima jornada. És a dir, que modestament ens considerem un dels introductors d'aquest moviment de la millora de l'efectivitat de la pràctica clínica, que és una de les línies. Posteriorment hem dedicat la jornada anual d'aquesta secció de gestió clínica l'any següent a la comprensió de la informació clínica, una jornada interessantíssima. Entre altres va venir la Rocío García Retamero, que està fent un estudi sobre com comprenen els pacients. Sempre explico l'anècdota. Va començar la sessió dient-nos: si li pregunto a vostès si 20 persones d'un conjunt de 100, quin percentatge són, o si li pregunta a vostè què té més probabilitat de tenir incidència, si és un de cada 10, un de cada 100 o un de cada 1.000, diu, aquest estudi fet en població gran d'Estats Units i Alemanya l'encerten entre un 25 i un 30%. És a dir, hi ha més d'un 50% de gent que no pot dir, escolti'm, 20 de cada 100 és un 20%, el qual tenim un problema amb com expliquem les decisions. L'any següent vam convidar el Jos de Bloc, entre altres, a la jornada dels Oceans Blaus. Ens va explicar l'experiència de l'empresa d'infermeria que fa l'atenció domiciliària pràcticament molt extensa a Holanda. I fa un parell de mesos vam tenir el privilegi de tenir el Víctor Montori parlant de decisions clíniques compartides. És a dir, que estic fent una mica de màrqueting perquè veieu que la nostra societat està fent iniciatives, entre d'altres, hem fet d'altres jornades. Bé, com veieu, aquesta és la nostra línia. Amb aquesta línia s'emmarca la nostra col·laboració amb la Societat de Farmàcia Clínica, amb la qual hem fet diverses activitats i en tenim en cartera un parell més, amb la qual els animo als que no ho sou. Vosaltres majoritàriament sou farmacèutics, sou gestors clínics d'origen, és a dir, no es posa en dubte que sou gestors clínics, amb la qual us recomano i us demano que mireu l'interès de les coses que fem. Insisteixo, moltes gràcies per permetre'ns organitzar la jornada. Moltes gràcies. Ara té la paraula el senyor Jordi Dalmases, president del Consell de Col·legis de Farmacèutics de Catalunya. Moltes gràcies. Soc director, vicepresident de la Societat Catalana, no, de l'Acadèmia, president de la Societat Catalana i recient conegut, Pere, amb una interessantíssima Societat Catalana de Gestió Sanitària, la gestió sanitària sota el paraigües de l'Acadèmia. És un concepte molt interessant i que diu moltes coses i que crec que està molt ben ubicat. Fixeu-vos que segur que no ens heu vingut a escoltar nosaltres, per tant, dos conceptes només per expressar-vos en aquest moment. D'entrada, la felicitació per aquesta 23 jornada. Jo crec que hem seguit l'evolució creixent de la nostra professió durant aquestes 23 jornades i jo crec que hi soc des de molt al principi en què vaig vindre i em veia com s'exposaven casos per part dels farmacèutics que estàvem als diferents llocs i com ha anat creixent, com ha anat creixent la jornada, com ha anat creixent la societat catalana i com ha anat creixent la nostra professió, guanyant pes i guanyant importància com a gestors clínics, que ens deien ara. A més, sempre hem tingut la tendència a fer un emmirallament amb allò que passava a Anglaterra, amb el National Health Service, i precisament avui, tocant un tema candent d'actualitat, una nova tendència, prenent el pols a les tendències que tenim en els mons sanitaris desenvolupats, doncs tenim a la Iona Heath, que ens vindrà a fer una interessantíssima conferència sobre, fixeu-vos quin tema, Right Care, a l'equilibri, és importantíssim, ni massa poc, en català, que li hem dit, i buscant quin és l'equilibri amb quelcom que se'ns ha convertit en algo tan habitual com esmorzar, com dinar, com per sopar, que és el prendre pastilles, la societat, és impressionant, i tots ens estem trencant el cap a veure de quina manera podem augmentar l'adherència de la població en els tractaments, perquè tothom està medicalitzat i el gran problema és que s'obliden de prendre una pastilla un dia. Tot això és molt bo, buscar el contrapunt amb la reflexió. I, per tant, felicitats per aquest tema. I, per acabar, és important perquè
és important per tots els professionals i per la societat civil catalana i de Barcelona dir dues coses de la candidatura de l'Agència de Barcelona per l'Agència Europea del Medicament. Hi va haver-hi un acte molt important, fixeu-vos la paradoxa, ens estem emmirallant amb els britànics, amb el National Health Service, el Brexit sembla que ens deixen els britànics i ve una oportunitat per Barcelona, l'Agència Europea del Medicament. Segur que Barcelona reuneix totes les condicions, però alguna de les coses que es deien ahir en un acte de la societat civil catalana on hi era tothom, penseu que no hi faltava ningú, i on veus les tres administracions, la local i l'autonòmica i l'estatal, alineades com fa molts i molts anys que no es veuen per un objectiu perseguit en comú, doncs alguna de les coses que es deien allà, evidentment que a Barcelona no li manca res per ser aquesta ciutat seu de l'agència, però de 27 països hi ha 22 ciutats candidates, quan per una altra agència que marxa de Londres només n'hi ha 7. És un dels conceptes que es deia perquè veiem la importància que té l'Agència Europea del Medicament i per tots nosaltres, professionals del món de la sanitat, la importància que tindria que això pogués estar a Barcelona. Es calcula que entre 4 i 5.000 llocs de treballs d'alta qualificació no es generen directament a l'agència, perquè l'agència té els professionals repartits per tots els països que formen part de la Unió Europea, però sí pel que suposa per a empreses de servei i científic, en el món científic, estar a la ciutat on és seu l'agència. Per tant, no li pot faltar en aquesta candidatura el suport de la societat civil, de la ciutadania, en alguna cosa que ens ha fet característics a Barcelona, que és capaç de créixer a cops de grans esdeveniments, 2 fires internacionals, unes olimpiades importantíssimes. Ser seu de l'agència segur que serà un altre cop a l'esquena en aquesta ciutat. Res més per part meva. Jo crec que en un dia com avui s'havia de parlar de la candidatura a l'agència perquè necessita el suport de tothom. Gràcies, Jordi. Ara té la paraula la doctora Sintes, vicepresidenta tercera de l'Acadèmia. Bon dia a tothom. En primer lloc, els vull donar la benvinguda en nom de l'Acadèmia i com a representant del president, el doctor Net, que no ha pogut assistir avui aquí. També agrair-los que hagin triat la seu de l'Acadèmia per realitzar aquesta jornada, la 23a jornada de Societat Catalana de Farmàcia Clínica, conjunta amb la Societat Catalana de Gestió Sanitària. També crec que el tema escollit és molt adient i és un imprescindible de debat en aquests moments a la nostra realitat, ni massa poc. Jo, com a anestesiòloga que soc i com a metge prescriptor perquè atenc pacients amb dolor crònic, doncs visc cada dia aquesta realitat, la polifarmàcia que prenen els nostres pacients, que moltes vegades no saben ben bé per què ho prenen, i la necessitat de racionalitzar aquesta polifarmàcia amb diferents processos aguts que van tenint a lo llarg del temps. Per tant, crec que és molt profitós haver moments de trobada com aquest, en què es posin en dubte moltes coses i que s'ofereixin noves possibilitats per enfocar-lo. I crec que quan acabem la jornada d'avui tots tindrem més eines per poder racionalitzar, per poder millorar les nostres prescripcions. Espero que totes les expectatives dels assistents quedin bastant assolides i, més que res, desitjar-los una jornada a tots molt profitosa. Moltes gràcies. Ara té la paraula el senyor Davins. Bon dia. Presidents de la Societat Catalana de Farmàcia Clínica i de Gestió Sanitària, vicepresidenta de l'Acadèmia i president del Consell de Col·legis Farmacèutics i Assistents, donar-los la benvinguda. En primer lloc, voldria excusar l'honorable conseller que per motius d'agenda
no pot estar aquí amb nosaltres, però sí que m'ha comentat que els hi faig arribar una cordial salutació i desitjar-los de part seva que aquesta jornada sigui profitosa, que veient el programa n'estem convençuts de que serà així. Felicitar a la societat catalana per aquesta 23a jornada que s'ha establert ja com un fòrum de debat i de reflexió sobre diferents elements relacionats amb el medicament i del qual tota la societat ens en beneficiem. Felicitar especialment també pel tema de la jornada, pel Riker, que ja hem comentat els meus companys de taula, i pel fet de fer-la conjuntament amb les dues societats. Les sinergies sempre són positives. Ni massa ni massa poc. Té a veure amb l'ús racional del medicament, ni sobre ni infrautilització, concepte totalment contraposat a l'ús inadequat o a l'ús que comportarà també un ús insegur. La sobreutilització, es parlarà a la taula de posterior, té molt a veure també amb que avui en dia la societat ens hem acostumat a medicalitzar aspectes fisiològics com pot ser la calvície, com pot ser l'envelliment, el dol. Ara tot depèn de que prenguem una pastilleta i crec que a vegades ens hem oblidat d'autoresponsabilitzar els pacients. La infrautilització, elements tan rellevants com és l'adherència al tractament, la confiança que a vegades s'estableix en la relació pacient amb el professional sanitari o fins i tot a vegades aspectes que puguin tenir a veure amb la pròpia competència dels professionals a l'hora de prescriure, cosa que pot comportar també aquest ús inadequat o ús insegur donant medicaments erronis, inadequats pel pacient, amb una dosis equivocada o amb una durada incorrecta. Tot això té a veure amb la idoneïtat de la indicació. Pot generar esdeveniments adversos, en aquest sentit, des del Departament de Salut estem treballant des de fa temps ja amb aspectes de seguretat de pacients, estem fomentant la implantació de sistemes de notificació. Actualment ja la majoria d'hospitals catalans, tant públics com privats, disposen d'un sistema de notificació d'esdeveniments adversos que ens permet aprendre d'aquests errors i anar avançant. També explicar estratègies com la de l'essencial, que entenem que també estan alineats una mica amb la temàtica d'avui. El Pla de Salut 2016-2020 reflecteix en diferents línies aspectes que tenen a veure amb la temàtica que es comenta avui. Per exemple, en la línia 1, que és l'atenció centrada en la persona, es fomenta tots els aspectes d'autocura i autoresponsabilització. A la línia 5a hi ha tota una línia dedicada a les polítiques farmacèutiques i del medicament, on es promouen aquestes estratègies rellevants de l'atenció farmacèutica com un dels recursos que disposem avui en dia per aconseguir millor salut. A la línia 8 hi ha tots els aspectes que tenen a veure amb la seguretat, la implantació d'aquest sistema de notificació que comentàvem, els sistemes d'acreditació tant de primària com d'hospitals que també estableixen diferents elements que tenen a veure amb els medicaments i finalment la línia 10 amb tots els aspectes que tenen a veure amb la salut digital, les TIC, com són els mòduls de suport a la prescripció, la recepta electrònica, la història clínica compartida o la carpeta del ciutadà, que és la meva salut. Convençut de que la jornada serà d'èxit, desitjo que la disfrutin i puguem compartir-la tots plegats. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Ja sense més dilació comencem la jornada.